participació massiva que saludem amb unes eleccions que s'han produït en un marc clarament excepcional. I de fet hem vist com s'ha mobilitzat massivament aquelles parts del país que tradicionalment han estat oblidades per les polítiques de la Generalitat de Catalunya els últims anys. Són unes eleccions en aquest sentit que el seu origen era il·legítim, però el seu resultat és absolutament sagrat. I en aquest resultat, que cal acatar, a nosaltres ens han col·locat clarament a l'oposició. Oposició que exercirem per construir el futur que necessita aquest país. Aquests no eren els resultats que nosaltres esperàvem i volíem, i hem de ser plenament sincers sobre això. Són uns resultats que, a més, haurien de portar a una reflexió al conjunt de les forces progressistes i d'esquerres d'aquest país. Fins a quin punt aquest conjunt de forces progressistes i d'esquerres han treballat o no s'han fet les coses prou bé, com perquè en aquests moments veiem com en un país que és evidentment d'esquerres i progressistes, les dretes, siguin del color que siguin, sumen majories. Crec que aquesta reflexió l'hem de fer. Nosaltres, i per això dèiem que aquests resultats no són els que volíem, hem treballat incansablement per superar la polarització. I aquest resultat ens reafirma encara més en la necessitat de superar aquesta polarització. Aquest país necessita obrir d'una vegada una nova etapa. I probablement aquells que han governat per una part i no pel tot, difícilment inauguraran aquesta nova etapa. Eren les primeres eleccions que afrontaven com a un nou espai polític que va néixer a l'abril i que ha seguit formant força, seguit sumant forces. I seguirem treballant en el mateix sentit. Des del ferm convenciment, ara des de l'oposició, que en el futur la nostra força política que ha de seguir construint-se i que ha viscut les eleccions més difícils de la història d'aquest país esdevindrà la força de govern que desencalli realment la situació que estem vivint. Estem orgullosos i orgulloses d'haver plantejat una campanya que es basava en la superació de blocs. Estem orgullosos i orgulloses d'haver plantejat una campanya que es plantejava en la necessitat de construir-nos transversalment i des de la pluralitat del país. Estem orgullosos i orgulloses de tot això perquè sabem que és el futur real d'una nova etapa que s'ha d'obrir a Catalunya.